És bàsicament buscar els mínims intermediaris, que si ho han fet d'aquell costat serà molt guai perquè no haurà contaminat en el procés de transport, i sabem que al nostre país, gràcies a alguna cosa, tenim unes condicions laborals molt més ben considerades que no pas en altres països, que normalment és on, malauradament, les grans multinacionals fan que es produeixin els productes. Estem parlant de Bangladesh, Xina i Tailàndia, entre d'altres. Llavors, sempre intento que sigui comerç de proximitat,